Quin és el teu nom complet? Jo em dic Maria Inés Lumbreras Penedès. Quan i on vas néixer? Jo vaig néixer aquí a Igualada el 18 de juny del 83. I a què et dediques? Jo sóc enginyera tècnica industrial i em dedico a fer projectes. I sempre t'has dedicat a aquesta feina? A veure, des de que vaig... No, perquè jo vaig estudiar els meus estudis d'enginyeria tècnica, llavors vaig estar en diferents empreses i ara em dedico a això. I abans dels meus estudis, evidentment, vaig estar treballant de moltes coses. Vull dir, les típiques feines de cap de setmana, estius i tot això. I a on vas estudiar? Jo vaig estudiar a la Universitat Politècnica de Catalunya, però a la universitat que està a Manresa, que és una petita... és una escola universitària que en diuen que és una mica més petita. I quants anys de carrera eren? Jo vaig estudiar Enginyeria Tècnica Industrial, que és una carrera de 3 anys, el que equivaldria ara als estudis de grau que hi ha a la universitat, que són de 4. Era de 3, jo vaig tardar uns 4 anys i mig, més o menys, a treure'm la carrera. Quin any et vas matricular? 2002. Quantes dones hi havia estudiant el mateix que tu? Més o menys. Jo vaig estudiar Enginyeria Tècnica Industrial, especialitat en electrònica industrial. A la nostra classe, quan vam començar, érem uns 60 alumnes. D'aquests 60 érem 6 noies només, més o menys un 10%. I et feia respecte que fóssiu poques noies? No, la veritat és que cap. Perquè tingues en compte, jo vaig estudiar batxillerat tecnològic i en batxillerat tecnològic érem 2 noies. També més o menys el 10%. Ets una dona que destaques en el teu camp? Consideres? Home, jo considero que no destaco en el meu camp perquè al final soc una enginyera i com jo n'hi ha moltes i sí que jo em dedico a una àrea en concret, però és que en el món laboral quan estàs treballant et vas trobant enginyeres en molts llocs i en diferents àrees. Vull dir, destacar, jo humilment diria que no. Val. I creus que pel fet de ser una dona t'ha costat treure't la carrera? No, perquè al final tu quan estàs a la universitat ets un mes de la classe. Jo sempre, amb el meu grup, els meus companys de classe, jo sempre deia, era un mes, vull dir, perquè al final ets un equip, et costa igual treure't les pràctiques, els exàmens, tot. Vull dir, jo no vaig notar cap diferència, la veritat. I com et vas decidir a estudiar aquesta carrera? A veure, jo quan em vaig decantar a l'hora d'escollir, una mica quan tenia la vostra edat, no tenia del tot clar exactament què volia fer, però sí que tenia clar que volia fer, em vaig decantar pel batxillerat tecnològic perquè tenia clar que volia que fos alguna tècnic. I en el seu moment vaig especular amb moltes opcions, vull dir, jo quan tot i haver fet batxillerat tecnològic m'agradava molt la història, em vaig plantejar fins i tot estudiar història. Em vaig plantejar estudiar telecomunicacions, informàtica, enginyeria... A mi sempre havia tingut molta curiositat en arreglar les coses i saber com funcionaven. I llavors em vaig decantar per estudiar enginyeria electrònica, tècnica especialitat en electrònica, perquè en aquell moment a mi em motivava molt tot el que és programació robòtica i llavors clar, em vaig acabar decantant per l'electrònica. I quan vaig estar a dins de la carrera d'electrònica, llavors vaig conèixer una altra branca de l'enginyeria, que era l'oficina tècnica, que en diuen, o sigui, fer projectes, projectes d'activitat, d'instal·lacions, d'obres, i llavors em vaig veure aquesta branca que em va motivar molt més, llavors ja vaig tindre clar que volia anar cap aquí, i llavors és el que ara mateix em dedico. Vale. I que vas notar algun tipus de discriminació al ser dona? No, discriminació no. A veure, evidentment sempre hi ha aquells comentaris que dius, bueno, xiquet, no és així, però a part de comentaris, discriminació no. Vull dir, comentaris em refereixo als típics que tens entre els teus companys de classe i que diuen, no, tu perquè ets noia t'aproven l'examen. Ni de conya. Vull dir, al final ets tots igual i et tracten els professors igual, tant si ets noi com si ets noia. Vale. I has notat que els sous de les dones són més baixos que els dels homes? Sí que es diu, i jo per exemple, quan vaig acabar la carrera, vaig entrar a treballar en una empresa gran, una multinacional gran, i llavors allà, jo vaig començar, era un tema d'inspeccions d'instal·lacions. I sí que la gent parlaves i veies diferències de sous entre homes i dones. Vull dir, un que potser cobra més, l'altre menys, però ara vist en retrospectiva i amb temps i amb l'experiència al món laboral,
penso que no és que hi hagi una diferència de sous entre... Sí que hi és, perquè en molts llocs s'hi troba, però penso que també és un tema de tarannà. La diferència a vegades dels homes i les dones quan ens posem davant d'una entrevista de treball és que els homes tenen les coses com molt clares. No, és que jo vull cobrar 25.000 a l'any i t'ho exigeixen. I la noia té un altre tarannà i saps com que et fa... Vull dir, perquè a mi m'ha passat, vull dir, jo he estat allà i dius, ostres, vull demanar un augment de sou. I tu penses, i tu planteges, i bueno, jo com li dic, i com li venc, saps? Com que tu, com a noia, tu planteges molt, tu estudies molt i dius, i en canvi els nois són com més, no, cap aquí, i ho diuen. I llavors penso que poder també és una feina, m'autocritico jo també com a noia, vull dir que a vegades ens falta imposar-nos i valorar-nos el que realment valem. I què ens podries explicar del teu ofici? A veure, explico. Jo em dedico a fer projectes tècnics d'activitats, instal·lacions i obres. Això què vol dir? Per exemple, quan una persona vol obrir el seu negoci, des de la... Us explicaré un exemple des del petit. Per exemple, una persona que et ve i diu no, és que vull obrir una botiga de roba. Doncs nosaltres què li fem? El projecte d'obra per reformar aquell local i que s'adequi a la normativa, legalitzar la instal·lació elèctrica, o sigui, diem com s'han de fer les coses perquè compleixin la normativa, des de normatives de seguretat contra incendis, a temes d'accessibilitat per supressió de barreres arquitectòniques. Una mica el que es pot dir és que facilitem el que és començar un negoci. Això és des dels petits i després a indústries. Indústries que dius, no, és que estic en aquesta nau, se m'ha quedat petita, necessito créixer, necessito més metros. Doncs nosaltres el que fem és agafar tota la normativa i mirar què has de fer per adequar-la i complir normativa. Bueno, ens hem estat informant i hem vist que formes part del Col·legi d'Enginyers. Que ens podries explicar la teva funció? Vull dir, més o menys, una diferència entre... Bueno, no sé, com dir-ho això. Explica. El Col·legi d'Enginyers Tècnics Industrials és un col·lectiu, jo formo part del Col·legi d'Enginyers de Manresa, n'hi ha 6 a Catalunya, un per cada província, més Manresa, més Vilanova i la Geltrú, i llavors el col·legi el que fa és aglutir tota la gent que té aquesta carrera, aquesta titulació, més ben dit, et pots col·legiar en un dels diferents col·legis. I llavors, en el cas de Manresa, són 1.200 col·legiats, i jo formo part de la Junta de Govern i dins de la Junta tinc el càrrec d'interventora. Anteriorment havia sigut vicedegana, o sigui, com el sotsdirector, i llavors com a Junta el que fem és veure quines necessitats té el nostre col·lectiu i llavors oferir serveis per al col·legiat. Des de formacions específiques, llavors, mira, és que ha sortit una nova llei d'accessibilitat, doncs es miren de fer formacions específiques per a aquestes àrees i llavors és una mica proveure de serveis i necessitats al col·lectiu. Vale. D'on va sorgir la idea de crear el projecte Ecopime? El projecte Ecopime va sorgir d'una necessitat, principalment. Jo vaig acabar els meus estudis, vaig començar a treballar en diferents empreses, vaig acabar treballant en un despatx tècnic, que era el que jo realment volia estudiar, però llavors va començar la crisi. Va haver una davallada molt forta i a mi em van fer fora perquè va haver una davallada de feina i em van fer fora. I llavors, després d'un temps llarg a l'atur, currículums, que ningú et truca, que res, va ser jo que dius, què haig de fer? Doncs va ser, jo vull fer alguna cosa, vull provar de muntar el que sempre jo havia volgut, que era un despatx tècnic. I llavors en aquell punt em vaig trobar amb un antic company de la universitat, que també estava en una situació que la feien fora de la seva empresa, i llavors va ser, de la necessitat que teníem de tenir feina, vam crear el nostre propi despatx tècnic. I estàs orgullosa d'haver arribat fins aquí? Sí, la veritat és que sí. Vull dir, nosaltres ara vam crear una empresa en plena crisi, que el que la gent ens deia, esteu grillats, vull dir, esteu grillats perquè esteu creant una empresa o sigui, no estàvem creant res nou nosaltres, al final, com el que fem nosaltres hi ha altres enginyeries que ho fan.
I al final nosaltres el que portàvem era el nostre tarannà, la nostra forma de com creiem que s'havien de fer les coses, i bé, vam superar els 2 primers anys, que va ser complicats, perquè clar, comences una empresa des de zero, que sempre has treballat de fora, la gent no et coneix, t'has de donar a conèixer, i bé, després de 7 anys, que ara fa la tenim creada, doncs sí, estic orgullosa perquè estem aquí i seguim treballant i intentant créixer i consolidar-nos. Molt bé. Penses que les dones tenen més dificultats que els homes en l'àmbit científico-tecnològic? Penso que no, perquè al final dificultats, un cop estàs al món laboral, ningú et discrimina per ser dona, ni molt menys, perquè és que jo treballant, ja et dic, m'he anat trobant amb diferents dones, des d'arquitectes, enginyeres, en diferents àrees, i, ostres, i molt bones, vull dir que realment les veus que acaben sent, no sé, una directora de projectes d'una gran firma, per exemple, del retail. Dius, ostres, les oportunitats hi són, evidentment, no dic que hi hagi gent que sí que hagi tingut problemes, però jo, des de la meva experiència i el que he vist en el meu entorn, jo no l'he notat. Vale. Bueno, nosaltres som alumnes de secundària i en les matèries de ciència i tecnologia hi ha molts més nois que noies. Per què creus que això és així? Bé, és complicat, perquè jo penso que és una cosa que inherentment, no sé, les noies tendeixen cap a un tipus d'estudis, els nois tendeixen cap a un altre tipus d'estudis, i el que és tècnic, tecnològic, mecànic, tot això és com una cosa que sembla que és més d'àrea de nois. Jo penso que poder ja en el tema educatiu sí que podem les noies ens marca més el tema de cuidar les persones i no tant les parts tècniques.